Le Papillon et le Bourdon, de Coloma Rosselló. Tot Santa Catalina va anar a s'enterro de sa mestressa Teresa, des d'on Toni, regidor i carregat de pretensions, fins en es cacauetero que, com un guarda cantón, defensava sa cantonada des carrer de Sant Magí, pregonant amb accent valencià sa seva mercancia. Tothom s'estimava en aquella santa dona. Mai negà una llesca de pa en es pobre que s'aturés en es portal del seu botigó, i això que no en solia tenir de més, i feia favors a balquena, sense mirar ni témer el sacrifici que li costaven. Qui ho havia de dir que sa sexta vegada que donava vida a un ser li hagués de costar sa seva? Menys mal que aquest és cap de pocs dies la seguia en el cel. Mirau quin atzar quedava a la casa amb 5 infantons que tots cabien davall una banastra. Quina pena no havia de tenir el patró Rafel d'haver-los de deixar abandonats a sa providència de Déu, sempre que ell sortia a pescar, i això era quasi cada dia. Per què, si no? D'on menjam? Es ve que sa majoreta ja tenia 13 anys, però com és natural, li agradava més jugar amb altres nines que fer es dinar, pentinar cabells esbuiats, sarzir calcetins o agranar sa casa. I sempre que podia escapar a sa vigilància d'Amador Francina, sa veïnada de més a prop, i en qui son pare l'encarregava, ja li havia estret en es mollet a panderejar, armar brega i rebre qualque closcada d'espilletes i atlots de barca, cremats perquè els destrossava ses xarxes i feia jutipiris riguent-se d'ells. A efecte d'una caiguda desgraciada, el patró Rafel va haver d'estar prop d'un mes rendit a una cadira. Ses camallades a Mallorca són fatals, i fatal va ésser sa que el patró pagà sa borda de la Virgen del Carmen. Naturalment, na guideta hagué de mudar, sense tenir més remei que obeir puntualment a son pare, estant sempre a casa cuidant-lo a ell i a els germans, fent tots els quefers i servant es llum ben dret per por de tussa. El que tothom considerava una desgràcia fou una sort per sa filla major d'en Rafel. Fos perquè qualque dia havia de cobrar coneixement, fos per sermons de son pare, o bé perquè s'edat ja hi era. Lo cert és que na Margalida començà a ésser tota una dona, i a poc sa falta de sa mestressa Teresa es sentia menys dins aquella casa. Nins i nines de bon matí anaven a escola i costura, pentinats, ben neta sa cara i amb una llesca de pa amb oli en sa mà. Ella sortia poc, sols quan era precís o per a comprar els comestibles, i ca seva donava gust sordre i netedat que reinava per tot. Ses parets blanques com la neu, ses 4 cadires i cantarano, ben fregats d'oli i petròliu, i a damunt aquell, i baix d'un mirall que feia tota classe d'aigües, se veien compost en simetria i sense una putlefa de pols, una escaparata amb la Mare de Déu del Carme, 2 canets de guix, una capseta de marisc, 2 gerros de vidre blau amb una rosa més grossa que una fulla de figuera de moro, un parell de cornets i el retrato de sa mare dins un marc de peluche vermell. Els diumenges anaven a missa a les 7 amb sos germanets, deixant el més petitó a dins el llit i en el cuidado de sa veïnada. Els capvespres los s'enduia, si feia bon temps, a fer una volta per sa morada, qualque pic en el cementiri a dir un Pare Nostre a sa mareta
sense deixar mai d'anar a la sang. Tots els dies que ses feines li permetien, l'estiu, anaven en el corb marí i allà es reunien amb son pare que hi treia esbolits i amb una fam garriguera devoraven un ribell de sopes, fent córrer es borratxelo que era un contento. A les 9 tothom dormia un so tranquil i profitós, propi de consciències netes i esperits sense ambició. D'aquesta manera passaren uns quants anys i a mesura que els infants creixien, Déu abocava mans plenes, bendicions, pau i benestar damunt aquella família. No debades, sa mare havia estat una santa i el patró Rafel un home honrat a carta cabal. Al mateix temps que na Margalida cobrava eina i coneixement, s'anava fent una vella mossa i massa que ho coneixia ella, a pesar de que sa lluna del mirall no fos d'aquelles més clares. Per sa festa de Sant Magí no faltaven pipiolis que l'enrevoltassin i li diguessin 4 flors. Ses primeres la feren tornar vermella, però llavors s'hi acostumà i aquells piropos i paraules dolces caigueren dins el seu cor com bàlsam beneït i li recreiaven més ses orelles que sa música que tocava dalt el cadafal. Prompte sa fama de sa hermosura de na Guideta se va estendre per sa Raval i el patró Rafel hagué d'allunyar una partida de pretendents que la se disputaven. Ell tenia altres mires i reservava aquella joia que estimava més que sa vida a en Sidoro, un jove guapo, feiner i que tenia un bon racó i una barca nova, herència de son pare, mestre d'aixa des millors del moll i amic coral del patró. No parà tot aquí. També de morades endins i a senyors de casa bona els arribà sa nova de sa existència de tal punzella i n'hi hagué d'atrevits que amb sa seva presència elegant, modals distingits i promeses de vestits de seda, anells i racades de brillants, les se volien fer seva i no escatimaven res per fer-la llanegar per aquesta perillosa pendent, que una vegada que mos arrastra no hi ha força humana que no es la faci tornar a pujar. Ella sortí victoriosa en tals batalles i permanesqué tal fins en pensament en Sidoro, prometent-li i jurant-li que no hi hauria poder bastant en el món per allunyar-la del seu costat i desobeir els desitjos de son pare. Paraules les s'endues vent i de dona més. Ningú pot dir d'aquesta aigua no en beuré perquè està exposat a tragar-la a grosses golpades. Na Guideta anava a rentar sa roba a sa riera i ben arremangada de braços, ajupida en terra, contemplava sa seva imatge hermosa dins l'aigua clara del torrent, passant-li pas cap, no poques vegades, que era una llàstima que tantes perfeccions haguessin de mostiar-se dins els 4 carrers bruts i pobres de Santa Catalina. I que més de 2 senyores que passaven per guapes eren fems en el seu costat. I això que els trajos i joies amb què s'adornaven afavorien els seus encants, mentre que el vestit de llis apedaçat que ella duia era molt poc escaient. Aquestes observacions tenien el seu fonament, no sortien d'ella tota sola. A prop d'allà a on rentava, va instal·lar el seu cavallet i altres ormejos necessaris un pintor estranger. L'aspecte era simpàtic, representava uns 26 o 28 anys, alt, afaitat, ulls més bé grisos que blaus. Un capell fluix d'ales amples deixava veure els cabells rossos i llargs i pentinats amb un abandono aparent, igualment que el vestuari i posat tot. La mirà amb molta insistència
i acabà per dirigir-li sa paraula. Però fou inútil. Li parlà, sí, en castellà, però tan eixampurrat que més valdria que s'ho hagués fet en francès. Si no s'entengueren el primer ni el segon pi, no succeeixis en sos altres. Sa roba, de cas patró, se feia trossos de tant de rentar-la, i no diré que sa lluna d'esmirall de damunt es cantarano, per fer-li sa competència s'aigua de sa riera. En sa vida, na Margalideta s'havia mirat tant, ni cuidat en tant esmero de sa seva persona. Deu notar en Sidoro, però no hi donà importància, atribuint-ho a que ho feia per agradar-li més a ell. I és ben cert que no en tenia necessitat, perquè de cada dia estava més enamorat i embadalit. Els pensaments d'ella eren ben distints. Dins el seu cap li bullien idees diabòliques, passant-se ses nits en blanc, i si es condormia era per a veure en somnis sa figura interessant del pintor que li allargava els braços, i ella s'hi anava acostant a poc, com a ocellet fascinat per cimant irresistible d'una serp. Moltes lluites va sostenir i moltes llàgrimes derramar davant el retrato de sa mareta, en els peus de la Verge del Carme, protectora i patrona de sa família. De res li serviren, pogué més l'esperit des mal, els desitjos i ambició de lo desconegut. S'amor immens, sens freno, que sentia pas pintor que la tenia suggestionada. Loca, no poguent per més esforços que fes, sostreure's en el domini i voluntat d'aquell home. Va succeir el que era d'esperar, i un vespre, quan son pare anà a sopar, els nins li digueren que Neguida no l'havia fet, ni l'havien vista des del matí. L'home s'estranyà, i aquelles notícies el trastornaren, pressentint una desgràcia. Ses veïnades no li donaren aclaració de res, i com un gat, en ses cames que li tremolaven, anà cercant Sidoro. El trobà a mig carrer, en so cap baix i preocupat. Dins la taverna li havien dit qualque cosa de na Margalida i el pintor. Ell no ho cregué i va estar a punt de tenir-les amb aquelles males llengos, però no per això deixar de sentir dins el seu cor un corcó que el ruegava i anava dispost a cas patró Rafel a posar en clar els seus dubtes i sospites. No hi hagué necessitat, i a les primeres paraules del patró ja va ésser s'enfront. La sirena del vapor tocàs de retoc, i aquell xiulo llarg feus efecte en aquells dos homes d'esbràmol d'ona gegantina quan s'endú sa presa dins l'abim insondable i profund de la mar immensa. Instintivament, tots dos arrencaren a córrer cap en el moll. Era tard. El Lulio doblegava Port Topí, deixant darrere ell una estela com un regueró de plata, i dins el cor del pare i de l'estimat sa pena, desespero i ràbia natural. L'aucell havia volat deixant abandonats a dins el niu germans i pare. Els primers s'acontentaren a enyorar-la i plorar uns quants dies. En quant a l'altre, li havia obert una ferida tan fonda que l'havia de dur a la sepultura, però abans volia satisfer els desitjos de venjança, jurant solemnement per Déu que aquella perduda, aquella ingrata, tindria de morir a ses mans. Sols d'aquesta manera la consideraria prou castigada, borrada en part la seva deshonra i tranquils els profanats ossos i memòria de la seva dona. 3 dies després d'aquest fet, se feia la vela un bergantí des armadors Torres i Cia de Santa Catalina. En Sidoro s'hi allistà i partí cap a Buenos Aires, sense que a l'hora present s'haja sabut res més d'ell. El patró Rafel es feia vell, mentre que els fills ja eren uns homes i tan bons i honrats que pareixia que volien compensar
amb la seva conducta intachable, s'infama de la seva germana. Un vespre que el patró hagué d'anar a ciutat per a parlar amb un senyor del carrer de la Marina, respecte a la quinta que aquell any corria el fill tercer, no trobant-lo a casa, no sabia com passar soreta que sa crida li havia dit que es torbaria a anar-hi. Primer anava a entrar a un cafè, però va desdir-se. Des de sa desgràcia fugia de sa gent i el molestava trobar coneguts. Què faré, què no faré? Li passà pel cap, anant al cinematògrafo. No hi havia estat mai i estava cansat de sentir parlar d'aquell invent que tant divertia tothom. Mai millor que ara, digué, i prengué una entrada. Feia molts d'anys que el patró Rafel no havia rigut de tan bon gust. Ses peripècies d'un viatger que mai arribava d'hora el tragueren de botador i vos assegur que hi reia a les totes. Sa pipa li caigué 2 vegades de sa boca. Havien fet unes quantes pel·lícules i en lletres grosses i un gallet a cada costat que deia «Patu frères». És que sabien francès, pogueren llegir lo següent: «Le papillon et le bourdon». Representava un gran jardí tot florit. Una papallona de colorins vistosos anava volant de flor en flor, fent 1000 evolucions en ses antenes gracioses i lleugeres. De prompte comparegué una espècie d'escarabat negre i repugnant i es posà a perseguir-la, fins que el pobre animaló caigué rendit dins ses potes peludes d'esborinot. Aquest la prengué en gran cuidado i la diposità dins el càliz d'una rosa amb mig badar. Vengué sa fosca i un raig de lluna i una gota de ruada que la feren, la metamorfosejant. Sa papallona es converteix en una dona hermosíssima, que ix de sa flor, esbelta i seductora, sense més roba que unes gasses subtils i transparents que apenes cobreixen ses formes esculturals i voluptuoses. En el mateix moment, el borinot que voletejava feu un ràpid moviment, li caigueren ses ales, quedant transformat en un jove brinat i guapo que després d'haver durat de jonallons a sa baldat, l'agafà apassionadament dins sos braços, besant-la i oprimint-la contra son pit. Après la transportà a un palau sumptuós que en el fondo del jardí se destriava. El patró Rafel no vegé res més i loco, furiós com una bèstia acossada, tambolejant, se dirigia a sa tela que projectava aquella figura impura i obcecat se posà a dar-li punyades fins que quedà bocins dins ses seves mans crispades i força rudes i cridant fora de si amb veu ronca que es poruïa: «L'he morta! L'he morta! Ja m'he venjat!» Caigué feixuc en terra i el seu cos produí un renou funest damunt sa fusta d'espaviment. Cal dir que la figuranta que representava Le Papillon havia reconegut na Guideta? Heu escoltat Le Papillon et le Bourdon de Coloma Rosselló.